Moure's en transport públic per la comarca de l'Empordà suposa un aspecte molt gran, que és una pèrdua de temps bastant important, ja que hi ha un dèficit de transport públic molt gran. Deixant de banda que hi hagi un tren i que hi hagi busos per arreu de la comarca, veiem que aquesta freqüència d'ús és molt limitat. Poder entre setmana no, però els caps de setmana sí. Llavors tenim un problema de mobilitat en una comarca que és la més gran envers la quantitat de pobles. Llavors no entenem com la comarca que té més pobles tingui un dèficit tan gran en transport públic, ja sigui per tren o sigui per bus. O sigui, el servei de bus és bastant pobre. Hi ha pobles que en passa un de bon matí i un al vespre, a la tarda vespre. Llavors queda bastant reduït, no? Si ets d'un poble i vols venir a Figueres, ja has de venir a primera hora i has de passar tot el dia aquí. Llavors això pot suposar problemes per la gent que es vulgui desplaçar entre els pobles i Figueres. Aquest és un aspecte molt ampli, que hi entren tota una barreja de competències, institucions, etc., que tenen competències en aquesta matèria. Per tant, hem passat a tractar-ho d'una manera més general des del punt de vista de l'usuari. En aquest sentit, crec que a la comarca el que hi ha són uns mínims assegurats. En primer lloc, i això ens acudia pel que fa al transport escolar, per exemple, és del tot cert que els nanos de la comarca tenen assegurat que es podran desplaçar en el seu centre d'estudis estigui en total seguretat. Aquest és un aspecte important i que s'ha de tenir en compte. D'altra banda, també hi ha totes les poblacions que estarien a la franja on hi ha el tren, que també tenen la sort d'estar molt ben connectats, o bé directament amb molts municipis, o bé el tren els acosta a altres municipis. I després, l'altra branca és el transport en bus, que segurament també és un dels més utilitzats aquest. Pel que fa a aquest transport, en alguns municipis funcionarà millor, perquè hi haurà més freqüència, perquè hi haurà més persones també amb interès o més volum de població per fer els desplaçaments. Se m'acut, no sé, Roses o Castelló, etc. D'altres, deu ser un dels punts fluixos, el transport, tant per motius d'eficiència, que imagino que deuen regir en la poca freqüència que pugui haver d'aquest transport, tant com també mediambientals o de seguretat per anar als desplaçaments a segons quins municipis. És més fàcil moure's des de Figueres a altres pobles de la comarca, però en canvi des dels diferents pobles, que n'hi ha moltíssims, és molt difícil poder tenir més horaris, més autobusos. La majoria de pobles només tenen 3 cops al dia, al matí, migdia i a la tarda. Sí que hi ha pobles que en tenen més distribuïts, però des d'altres pobles és difícil. I després que hi ha pobles en què s'hauria de fer un replantejament tant des de Figueres com des dels pobles perquè es pogués coordinar amb els horaris laborals de les persones o dels estudiants, perquè a l'haver-hi tanta xarxa i tant de ser un lloc de Catalunya, una de les comarques que més pobles té, són petits, hi ha poca gent, és un tema molt complicat, que nosaltres creiem que s'hauria d'obrir a debat, s'haurien de plantejar moltes propostes des del Consell Comarcal i des dels diferents municipis posar-se d'acord perquè no hi haguessin tantes dificultats.